Bon dia, tot d'una repassarem aquest sorteig de la Lliga de Campions, però començant parlant de Rafael Nadal. A Manacorí ha inaugurat avui migdia el primer centre de la seva fundació a Mallorca. Ha estat a Palma, al barri de la Soledat, i ho ha fet acompanyat de sa mare, Aina Maria Farera, presidenta de la seva fundació, la presidenta del govern balear, Francina Armengol, el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, i el batle de Palma, José Ila. Es tracta d'un projecte educatiu i esportiu per oferir oportunitats a infants i joves que viuen en entorns desfavorits. Ara d'obrir primer centre personal tenia tot el sentit del món que fos aquí a Mallorca, a Palma, en aquest cas, i així és, i sí, que molt, molt content de que així sigui. No? Per això, pues, el primer, la idea general és començar a ajudar de per allà on tu ets, i si les coses ho permeten, pues, anar augmentant el círculo.